El sector comercial de Puigcerdà va donar dissabte el tret de sortida a la campanya de Nadal. Per tercer any consecutiu, l'Ajuntament i l'Associació de Comerciants van organitzar una festa per tal d'encarar aquestes dates tan importants per al sector. Durant la tarda es va fer una cercavila pels carrers del poble, marcada per la nevada. Tot plegat va desembocar a la plaça de Santa Maria, on després d'un compte enrere es van encendre les llums de Nadal de la vila. Amb aquesta festa donem sortida en la campanya de Nadal molt marcada per la neu i pel vent, però de totes maneres ha sigut genial perquè era una encesa de llums de Nadal i un ambient més nadalenc que aquest no el podríem viure. Espero que, al igual que això ha sigut tan guapo, tinguem una temporada tan preciosa com ha sigut aquesta encesa, poc usual, però fantàstica alhora. Pels comerciants és vital aquesta temporada del Pont de la Puríssima i, per descomptat, tot el que és la campanya d'hivern, la campanya de Nadal, la campanya d'hivern. Jo penso que aquest any serà un molt bon hivern. Ja fa temps que l'Ajuntament canvia l'enllumenat de Nadal cada any per tal de donar una imatge nova a la vila temporada rere temporada. Enguany predominen els colors blanc, lila i rosa i, a banda de guarnir els carrers, l'Ajuntament també ha decorat alguns dels arbres del centre de la vila.